Entre aquesta botella i aquesta altra han passat gairebé 40 anys. Més enllà del temps no hi ha massa més diferències. Les dues pertanyen a les mateixes vinyes i les dues són de Garnatxa Blanca. Durant tot aquest temps, però, la Fatarella no ha produït més vi. Ara surten al mercat amb una nova marca amb en total convenciment de que serà un vi genuí. El Fatrinya arriba per quedar-se. Lo fer un reconeixement a tot aquell soci que, o a tota aquella gent de la Fatarella que produïen este vi, no, que no es perdés lo fer el vi a la Fatarella. La principal cosa era esta. I a partir d'aquí, clar, el resultat ha estat espectacular. I un vi genuí com aquest, quan el seu objectiu principal és reconèixer l'esforç de qui el feien fa gairebé mig segle, no pot fer-se d'una altra manera que lo tradicional. És a dir, nosaltres entrem en el raïm, però l'encubam en les pells i podríem dir que és un brisat, és una Garnatxa Blanca brisada, fermentada en les pells dins del depòsit. Llavors allí inicia la fermentació. Quan tenim mitja fermentació amb les pells, el que fem és traiem el most vi, que encara no ha acabat de fermentar, i l'acabam d'omplir, el trasbalsam en una àmfora. I allí acaba la fermentació i la criança. Més característiques que fan aquest vi únic. Es fa a l'última finca d'aquesta varietat, que queda a la Fatarella. Aquests ceps formen part d'un conjunt de vinya que té més de 150 anys. Tot i que fa gairebé 40 anys que no es fa el vi, s'ha continuat germant. Ara, però, s'ha posat en valor gràcies als terrenys calcaris que donen sentit al vi. La finca s'ubica a 550 metres d'altura i està envoltada d'ametllers i olivers, que en el seu dia també van ser ceps de Garnatxa Blanca. Ho valorem perquè pues, està ben cuidada, després vull dir que està ben tractada, està ben cuidada, i degut en això pues, ja es veu la producció que té. I vull dir que està, enguany ha sigut, està de primera, que l'any passat també està bé. Ha sigut, vull dir que hem agafat uns anys, sigui per la pluja o el que sigui, o el tractament que han fet o el que sigui, de primera. Sí, vull dir una categoria bona, de primera qualitat. La qualitat enguany ha valgut el reconeixement d'estar entre els 100 vins que opten als 18 premis de la Guia de Vins de Catalunya, la més important del país. Sortir i engranar, vull dir, un vi que s'acaba d'elaborar i que ja estigui dins d'estos vins, d'estos 100 millors vins. Home, doncs la veritat és que al final doncs, també delata este potencial creixent que té la Terra Alta, no? És a dir, les varietats, la seva elaboració, no només l'elaboració a la terra, sinó també l'elaboració del vi, que fa que tinguéssim estos vins extraordinaris. Superimportant, no?, que la primera anyada de la cooperativa Sant Isidre de la Fatarella pugui optar a un dels millors vins de Catalunya, en especial per tindre la varietat Garnatxa Blanca, per tindre una elaboració especial i per elaborar la Garnatxa Blanca tal com s'elaborava antigament. Això és un valor afegit que ens aporta la Garnatxa Blanca, que es pot elaborar de diferents maneres diferents, però el producte resultant sempre és d'una qualitat de notable a l'excel·lent. El Fatria té la nota superior al 9,5, però per saber si opta el reconeixement caldrà esperar fins al 5 de novembre, quan es coneixerà el veredicte del jurat.